perquè pot aconseguir dues coses. Una és donar una viabilitat a la pagesia. Tothom sap que cada dia és més difícil que la pagesia, que els pagesos puguin viure d'una forma com cal avui en dia. I aquest és un projecte que ho permetria, per tant, molt important. I la segona vessant també és que això ens moduria o produiria un estalvi energètic important i fer feina amb energies netes, que també és un tema absolutament important de cara a la futura d'una ciutat. Per tant, viabilitat en els pagesos i estalvi energètic i energia neta. Crec que amb això més que justifica que aquest projecte sí podem o duguem cap endavant.